territori de la Generalitat de Catalunya. Molt il·lustre ministre del Territori, Víctor Fillol, delegats del govern, secretaris, president del Consell Comarcal, alcaldes, alcaldeses, regidores, regidors, veïns, veïnes, amics i amigues tots. L'any del Segre ha estat des de temps immemorials una important via de comunicació, no només del que avui coneixem com a l'Urgell, sinó també com a camí per a travessar els Pirineus. Explica l'historiador Lluís Oriols en un article publicat el 2016 que l'any 1004 ja trobem una referència documental que anomena aquest congost com interpontes, entre ponts. Per tant, podem afirmar que com a mínim fa més de 20 anys els humans transitem per aquest congost. Primer a peu o a cavall, travessant els pontarrons i els ponts, posteriorment en carro i ara en cotxe, moto, camió, autobús o bicicleta. 20 anys no són res en la història de la humanitat, però clarament són molts en la petita història de les nostres vides. L'obertura del congost al segle XI, en l'època del bisbe Oriol, la construcció de la carretera final del segle XIX i l'obra del túnel de muntanya a finals del segle XX. I ara podem afirmar, sense equivocar-nos, que avui és un dia que també passarà a la història amb l'obertura del túnel dels Tres Ponts als inicis d'aquest segle XXI. Una necessària no només per garantir la seguretat dels viatgers, sinó per ajudar a cohesionar la comarca i donar-nos més i millors instruments de la prosperitat en què vivim. Amigues i amics, celebrem aquest dia històric, fem un gratitud i al mateix temps amb l'ambició de continuar treballant per deixar junts el millor llegat possible a les properes generacions de ganxos, d'altres recursos lleics i dels catalans. Moltes gràcies. Bon dia, soc l'alcalde de Figueres de Unió. Resulta que la major part del túnel, el 80% és terreny de Figueres, 20% terreny de menys. Estem molt orgullosos d'aquest túnel i la gent de Figueres encara més. Crec que la gent de l'Urgell, tant de l'Urgell Sud com de l'Urgell Nord, també, perquè es fa servir molt. La gent de l'Urgell Sud hem d'anar molt a la seu, perquè aquí baix estem mancant moltes coses, llavors cada setmana pugem. Quan passàvem per l'altre costat, que gràcies a la moltes vegades hem de mirar l'aire de la por de que no estem tots. Ara endavant suposo que tot això serà clar. També dono les gràcies a totes les autoritats que han fet possible, la Generalitat, i estem molt contents que això tiri endavant. No tinc gaire coses més a dir, perquè ja us he dit el meu company l'alcalde de Rocanyà. És una cosa molt important per al poble de Figueres. No fa gaire temps el poble de Figueres quan feia una via ferrata, que és les primeres de Catalunya, si no la primera. N'estem molt orgullosos. I ara culmina amb el túnel, però encara no en tenim prou. Al costat d'aquí hi ha el camí de Sant Jaume, que és una via romana que ho hem intentat des de l'Ajuntament de Figueres, també des del Consell Comarcal, posar una miqueta en marxa perquè la gent pugui passar, travessar el riu d'un costat a l'altre i que veuen, tal com abans, la gent anar d'un costat a l'altre amb els animals i a peu. No sé si ho aconseguirem, però ho intentarem. Moltes gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Sempre donar una especial benvinguda al conseller Rull, també a Víctor Fillol, ministre d'Andorra, als alcaldes d'Organyà i de Fígols. També ens acompanyen alguns diputats que puc veure per aquí, per tant també benvinguts, el delegat del govern i també a la presidenta del Consell Comarcal. Però sobretot, deixeu-me donar la benvinguda a tots els veïns i veïnes que us heu hagut acostar i podeu veure que aquest túnel ja el tenim aquí. Mireu, avui no només posem en servei els propers dies un túnel, sinó que avui
sobretot millorem la seguretat dels veïns i veïnes, dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta comarca i sobretot també creem noves oportunitats per a l'ús. Aquesta ha estat segurament una de les obres més importants que ha fet el Govern de la Generalitat aquests darrers anys en la matèria d'obres de la xarxa viària. Una obra que pot semblar curta, de 3,5 quilòmetres, però d'una gran dificultat. Per tant, també agrair a tots els que hi han treballat, les empreses que han hagut de lidiar amb aquestes dificultats constructives per poder fer aquest túnel. I com deia, és una obra que segurament és curta, 3 quilòmetres, 1,5 quilòmetres, 1,3 quilòmetres de túnel, però una obra molt important per la seguretat dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta comarca que l'han d'utilitzar cada dia. Una obra que ha costat 35 milions d'euros, però que són 35 milions d'euros molt ben invertits. Sempre he dit que aquest és un país que ha de ser un país connectat. I segurament és l'emblema del nou Departament de Polítiques Digitals i Territori, perquè volem ser un país connectat per terra, per mar, per aire i ara també, evidentment, pel ciberespai. Hem d'estar connectats física i digitalment. Avui la connectivitat és cabdal per donar oportunitats, és cabdal per fer aquest país competitiu, aquest país que vertebra el territori. I la C14 és un d'aquests eixos vertebradors del país. Fixeu-vos, és un eix que connecta el Pirineu amb el Camp de Tarragona, és un eix que connecta el nord al sud. En definitiva, és un eix que ens ajuda a visualitzar aquella Catalunya que iguala el territori i que no tot passa per Barcelona. Els que sou de comarques, els que som de comarques, volem anar a qualsevol punt del país sovint, sense haver de passar sempre per Barcelona. Doncs bé, aquest és un eix que fa aquesta funció i que és un eix que, evidentment, amb aquesta actuació millorem i és un eix que ens permet connectar dos parts tan importants del país com són el Pirineu amb el Camp de Tarragona d'una forma directa i ara, i des d'aquesta setmana que ve, es podrà fer també amb molta major seguretat. Vull agrair, per tant, en aquest sentit també, la feina que hem fet des del Departament, des de l'Institut per poder fer realitat aquesta millora d'aquesta infraestructura, amb aquesta obra, i que ens ha de sentir, que ens ha de fer orgullosos, perquè, en definitiva, els que ens sortiran beneficiats són tots aquests ciutadans que han d'agafar cada dia que venen i que transiten des del nord al sud del nostre país. Permeteu-me que acabi amb una petita història, una anècdota segurament simpàtica, i és que en una altra època segurament s'hauria dit que aquest túnel l'haurien fet segurament els minerons. Una llegenda d'aquestes contrades, d'aquests follets que es dedicaven a permetre el pas per les tarteres. Doncs bé, és evident que aquesta obra no l'han fet els minerons, però els minerons d'avui ha estat la voluntat i la força de tota la gent d'aquesta comarca per la millora de la seguretat d'aquesta carretera del C14 i, evidentment, també hi ha hagut un govern al darrere que ha escoltat i que ha fet realitat i que ha fet possible que això fos així. Per tant, des del Govern de Catalunya, molt satisfets i molt contents que 4 anys després aquella reivindicació que molta gent d'aquesta comarca va fer amb el Govern de Catalunya, que va ser atesa pel conseller Rull i continuada pel conseller Calvet, avui la puguem veure realitat, acabada, i per tant tinguem una carretera més segura que faci realitat aquesta mobilitat segura en el nostre país. Moltes gràcies i bon dia, i ara us convido a passejar per aquí pel túnel. Fa fred, però jo crec que és un fred raonable i que podeu disfrutar d'aquest punt abans que comencin a passar les curses a la setmana. Moltes gràcies.